A veure, sabeu que el dia 7 de juliol l'aigua del mar es fa dolça? És avui? Per haver-hi pogut anar al mar? No? Ara no sé, veus, m'ha quedat jo en blanc, no sé si és el 7 o el 10. Veus? Ella m'ho ha dit, és el 10, ella sí que el sap. És el 10, doncs val dir-ho. Clar. Que entres a la mare. Bueno, doncs és el 10. Tu ho saps? Clar. I tan veritat com és. Tan veritat com és. És el dia 10 de juliol, encara esteu a temps d'anar. És el dilluns que ve. No? Vols que te ho conte? Te ho contaré. A veure, hi havia una volta una xica molt guapa que vivia a la serra. Era molt guapa, collons mosquitets, molt guapa i molt dolça. I vivia a la serra. I des de dalt, d'ahir de la serra, contemplava tot el mar. I el veia i dia, m'agradaria viure ahir. I li entrava moltes vegades tanta pena i es ficava a plorar i no n'hi havia ningú que tinguera un consol per a d'ella. I què feia? Plorar i plorar. I no tenia cap de consol. Entre el dia, el sol quan eixia li preguntava, xiqueta, per què plores? I ella deia, per què plore? Perquè voldria viure en el mar. Però això és impossible. En el mar no poden viure les persones. Només poden viure els peixos. Però vosaltres no. I ella continuava plorant. Continuava plorant, sempre estava plorant. Pobret, mira, els que deia sense llàgrimes. Quan arribava la nit, què passava? Caixia la lluna i li pregunta, per què plores? Per què plore? Jo vull viure en el mar. Jo m'agradaria viure en el mar. Jo no sé què fer a viure en el mar. I la lluna li contesta, això és molt difícil. Ni tan se vol pots tocar les mans al cel. Com pots viure en el mar? És impossible. I ella continuava plorant, sempre plorant. Mare de Déu. Mira si plorava, que allí en el mateix lloc on ella estava plorant va brollar un manantial. I l'aigua, doncs clar, feia el seu causa i anava al mar. Vale? Esta és l'hora que un bon dia aplega i veu un mag. Ja sabeu què fan els mags, no? I li diu, per què plores? I ella diu, no cal que li ho torni a dir, ja ho sabeu, perquè volia viure en el mar. Diu, doncs avui el teu desig serà complit i viuràs en el mar. Què fa? La converteix en una sirena i se'n va a viure al mar. I ella ahir era molt feliç, però no es donava ni compte que havia perdut tot el que tenia al seu abast. I es dona compte i es comença a plorar. I diu, però ara per què plores? Per què plores? Perquè no veuré mai més el meu nòvio. No veuré mai més a la meva família. Jo ara m'agradaria viure en la serra. Diu, però ara ja no pots fer res. Ara t'has de quedar com estàs. Es va quedar una sirena i de tant i tant que va plorar, cada any, el dia 10 de juliol, no el 7, que és avui, el dia 10 de juliol, l'aigua del mar és dolça. Així que podeu comprovar-ho.